Des de l'inici de l'estat d'alarma, amb lo mio babbino caro de Puccini, la soprano Begoña Alberdi canta cada dia a les 8 del vespre per al gaudi de tothom. Ara també ho fa per a Compassats, un programa de musicoteràpia a la xarxa adreçat a persones amb malalties neurodegeneratives com l'Alzheimer que estan patint el confinament junt amb els seus cuidadors. Estem parlant de persones que s'hi ha d'entrar directament a l'amígdala, als sentiments, a les emocions, no? I el Babbino Caro ho aconsegueix, això. Considero que la sort que tinc jo de poder tenir doncs una veu que em permet cantar i que em permet guanyar-me la vida amb això, crec que és obligació moral compartir-la. Altres músics, com el tenor Roger Padullés, la pianista Marlène Coll o Ramon Miravet, col·laboren en una iniciativa oberta a tothom que acompanya els temes musicals d'activitats musicoterapèutiques. Sabem que la música estimula aspectes cognitius, inclús ajuda a mantenir, en persones que estan amb una malaltia neurodegenerativa, ajuda a mantenir aquelles habilitats que preserven. I, clar, tot això ho apliquem amb unes activitats que potser, quan tu les veus, semblen una cosa molt senzilla, però darrere hi ha tot aquest coneixement evidenciat. Des de fa 5 anys es du a terme el programa Ballant amb l'Alzheimer, que uneix estudiants del Conservatori Superior de Dansa amb usuaris de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de Barcelona. La pandèmia del coronavirus l'ha alterat, però no l'ha aconseguit suspendre gràcies a internet. Pels ballarins, aquests, clar, ells s'han d'adaptar i fer uns exercicis molt senzills, que per ells de vegades els hi costa, perquè per les seves condicions físiques et farien, clar, grans moviments. Tu has de conèixer el col·lectiu per poder adaptar aquests moviments. Exercicis senzills que poden aportar benestar a les persones més vulnerables i a aquelles que en tenen cura. Pues es una forma de seguir apoyando a las familias, de seguir con ellos, ya que no pueden venir al centro, no podemos ir a sus casas. Sabemos pues que el día a día es complicado porque ha cambiado toda la rutina. Y con estas pequeñas propuestas, pues al menos intentamos que tenga como ese espacio de música y bailamos un rato.